Hola, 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 molt bones. Avui estava mirant quin licor fer i, bueno, com que també és tard avui, he pensat, va, fes-ne un de fàcil, he vist que aquest molta gent el feia bé, he dit, va, el faré, el faré. Uh, bueno, ja no l'havia fet i ara el faré, bàsicament. Ens diu Lead Code 169, no és pas perquè el 169, el número, no, Code 169. No penseu malament, no penseu malament, sisplau. Bueno, què ens diu aquest problema? Es diu, donat un array de nums que té una llargària, o sigui, la seu size és n, o sigui, la seva llargària és n, diríem, retorna el major element més gran, no? L'element que apareix més cops. Majority element és l'element que apareix més cops, per exemple. Aquest element, majority, o sigui, aquest element que apareix més cop és l'element que apareix més de n partit 2, o sigui, si tenim 4, l'element ha d'aparèixer com a mínim 2 cops. Com a mínim! Com a mínim ha d'aparèixer 2 cops, vale? Com a mínim ha d'aparèixer 2 cops. O sigui, si tinc un array de 1, 1, 2, 3, és 1. També puc tenir 1, 1, 1, 3, això també, però no puc tenir, per exemple, 1, 2, 3, 4, suposo. Perquè diu, pots assumir que aquest element sempre existeix en el nostre array, vale? Bueno, com dic, com estic dient, o sigui, he d'assumir que això, per exemple, és impossible, vale? Tinc 4 elements, els 4 són diferents, com a mínim hauria de tenir, si n és igual a 4, hauria de tenir 4 dividit 2, que és igual a 2, vale? O sigui, espero que ens entenguem. Això, bàsicament, jo crec que és bastant fàcil. O sigui, només de pensar-ho, el que em ve al cap, si he de comptar quants elements hi ha un lloc, que necessito un counter, vale? Counter, vale? Què vull dir amb un counter? Doncs bàsicament crec que vaig fer amb el primer exercici, el segon, no sé què, tenim un hashmap, vale? O sigui, un hash, no sé de què, no m'està anant bé, hashmap, vale? Que tindré el número i els cops que apareix, vale? I, o sigui, bueno, seria el contrari, no? O sigui, tindré el número, vale? I els cops que apareix, que serà n o m, li podria ficar, bàsicament. Bàsicament, quan fem això és el que estem fent i què podria tenir més, què podria fer més. Quan tingui això tindrà un número d'element i el que he de buscar sobre aquest counter en aquest, bàsicament, hashmap, quin és l'element que apareix més cops en n. Vale. Bueno, no que apareix més cops, sinó en el moment que trobi n partit, o sigui, n partit 2, vale? I ara retorno aquest array. Vale? O sigui, fem un counter, recorrem aquest counter, vale? Recorrem el counter, bla bla bla, i fem if el nostre m és més gran o igual, més gran o igual a n partit 2, retorn i, bàsicament. Bàsicament, no? Bàsicament és això. O sigui, fem el counter, vale? Com he explicat en anteriors vídeos, el counter es fa així, creem com un diccionari amb aquests tipus de brackets, farem un for i in for num, no? Num tinc in nums, necessito el valor, com ho fem, no estic tabulant bé un altre cop, i ara ho veurem, pam, veieu? No sé què passa això. I el que he de fer bàsicament aquí és dir counter de num és igual a counter.get. Quin valor vull agafar? Vull agafar num, no sé si no ho esteu veient. Vull agafar num
li vull sumar, vull que comenci amb 0 i cada cop que el vegi s'incrementa amb l'1. Necessito bàsicament la n, no, que hem parlat, podríem dir que és el size, valen? O sigui, n és igual al len de num, o sigui, la seva llargària dividit per 2, valen? Si ara tenim, quan trobem un array, o sigui, hem de recórrer ara al nostre counter, al nostre hashmap, per recórrer podem fer el valor i emitir, bueno, podem fer num, no un altre cop, i podem dir el count, valen, i counter.items, això tinc les claus, tinc el número i el count, i count, valen, si el count és més gran o igual, no? P és more, ok, more, només, no more and equal, això s'hauria de dir, no? More or equal. Tinc 3 elements 2, vale? O sigui, more than n, no, return, no. Això hauria de funcionar. Això hauria de funcionar perfectament, aquí no puc tenir error. Funciona correctament, ho tinc malament, però crec que és la manera més senzilla. Tornem a intentar, va, sisplau, funciona. 32%, i com dic sempre, aviam, què estem creant aquí? Fem un counter, bueno, això no, o sigui, aquest counter, això no contem, només estic fent servir n aquí, valen, so, fem primer space, valen, space, valen, quin space tenim aquí? Aquest space que tenim és és constant, només creem un valor que és, aquest valor és bàsicament una constant, temps, el temps és només recorrem el nostre hashmap, que pot tenir el size, bueno, en pitjors casos no tindrà el size, mai tindrà el size de nums, no? Bàsicament, però bueno, recorrem al nostre array, podríem dir, com més gran creixi nums, més gran pot arribar a créixer el nostre counter, llavors time serà n, i ja està, i fins aquí el vídeo fàcil, vídeo curt. Com sempre dic, si hi ha algun lead code que voleu que faci, algun lead code que us interessa el puc fer. Meet, difficult encara en podria fer algun. Potser el pròxim que faci serà Meet, si tinc temps, o sigui, normalment que em trigo potser 20 minuts, més o menys 25 minuts a fer-lo, si és Meet, i a vegades no tinc aquest temps. Si és difficult, no sé que no em pot tornar, puc arribar a tardar 50 minuts, molts cops, 40 vegades costa entendre el que et demanen, però bueno. Estem aquí, com ho dic sempre, si us ha agradat el contingut, poseu like, subscriu-vos, comentaris, i ens veiem al pròxim vídeo, al pròxim cop. I aprendre és gratis.